Perquè la Conselleria d'Educació, és a dir, el Partit Popular no vol invertir en educació pública i saturant les aules i oferint una qualitat de l'ensenyament pitjor, perquè és lògic que si sou molts no podreu rebre la mateixa educació, doncs aleshores justificarà la concertació de l'educació i la privatització de l'educació. És a dir, utilitzarà aquestes coses que minen, diguem, l'educació pública per a que vagi en detriment de la qualificació i així la gent podrà dir ai sí, és que l'educació pública no és tan bona com l'educació privada i ja tenim l'argument per privatitzar els nostres serveis. Però no ho fan precisament perquè si vos dividiren en les aules que teniu a disposició i fareu menys, rebríeu millor educació, però tindrien que contractar més professors, és a dir, tindre més professors en el teu institut i clar, això és un cost i com que el Partit Popular tota la despesa que fa té que mirar si hi ha una rentabilitat econòmica darrere, no entén que aquests serveis públics ja els paguem als nostres impostos i per tant els volem, la gent vol que hi hagi educació i sanitat pública i que aquests serveis són drets fonamentals que no tenen que estar subjectes a un criteri mercantil ni econòmic, és a dir, la sanitat i l'educació és tan rentable com que fa que la gent pugui tindre qualificació, formació, educar els nostres xavals i xiquetes i no tindre un número i una quantitat de diners. En definitiva, els joves són totalment independents per a formar part de lo que vulguin i en aquest cas d'un partit polític. Si volen fer-ho, a més la joventut és molt necessària que participi de la política. Al final la regeneració serà part important de la joventut. El Bloc Jove tenim una bona representació, però sempre és important que es sume gent. I quanta més gent es sume, segurament això serà una roda que anirà portant molta més gent. I en aquest cas els joves sou una part importantíssima en tot això. Home, estem molt pagats de que n'hi hagi molta gent jove participant en aquest projecte que és Compromís, un projecte necessari per al nostre país i per a la nostra gent i per a superar les polítiques que els governants del PP i del PSOE ens han portat a aquest desastre. La gent jove sempre es diu és el futur, però ens sentim molt pagats i molt acompanyats de veure que cada vegada més gent jove considera que el futur que els dona el sistema serà pitjor el que van tindre els seus pares. I en aquest sentit, que la gent jove es mobilitzi i participi per a buscar solucions i un horitzó de vida digna és fonamental en el nostre projecte. Sou el futur i els que ara estem donant la cara esperem que prompte sigueu vosaltres els que assumiu el lideratge d'aquest moviment que és Compromís.